Un cop els docents heu posat les notes dels trimestres, calculeu la nota a la final ordinària. Guardeu i tanqueu la matèria. Sigui quina sigui la base amb la qual heu avaluat els trimestres, sobre 10 o sobre 4, Click-Edu us calcularà automàticament la nota final entre 1 i 4 amb 2 decimals. Click-Edu us ofereix la configuració per automatitzar que la nota calculada passi a ser l'assoliment definitiu que apareixerà a la documentació oficial. Accediu a Administració, Acadèmic, Configuració del curs escolar, ESO, Nota final de curs. Activeu el Sí i concreteu el valor a partir del qual s'arrodoneix cap amunt la nota final calculada en convertir-la a nota final de curs. També podeu posar observacions per tal que surtin a l'acte per al tutor o a la documentació oficial. Quan ompliu l'acte de l'avaluació final durant la Junta d'Avaluació, recordeu a omplir el Consell Orientador per als cursos de primer a tercer i d'indicar l'opció de promoció de cada un dels vostres alumnes. Recordeu que des de primer a tercer d'ESO heu de triar quina optativa voleu que compti a la mitjana d'etapa. Per defecte, sempre sortirà la mitjana de totes les optatives cursades. A quart, fan mitjana totes les optatives que ha cursat cada alumne. Click-Edu us ofereix la possibilitat de triar una optativa o fer la mitjana aritmètica de les notes d'aquestes matèries. Com a tutors podeu accedir des de Matèries, La meva classe, Gestió de matèries optatives. Com a secretaria acadèmica podeu accedir des de Administració, Acadèmic, Alumnes, Gestió de matèries optatives, Triar classe. Recordeu que l'avaluació final i directa dels àmbits transversals, digital i personal social, ho ha de fer el tutor de classe des de Matèries, Competències bàsiques, Resultats finals, Avaluació final, resultats del curs. També podreu afegir-hi observacions. Recordeu que l'avaluació final i directa d'aquests 3 mòduls, treball de síntesi, servei comunitari i projecte de recerca, ho ha de fer el tutor de classe des de Matèries, Treball de síntesi.